Marieta, l'ocell, la formiga, el col·le. Fa mils i mils d'anys hi havia un ocell, una formiga i una Marieta que estaven dormint a la muntanya. Es van despertar i volien anar de passeig i van anar a la ciutat. Havien d'anar amb un autobús, però no el trobaven i una nena els va ajudar. Els animals van dir: "Ens deixeu pujar, sisplau, que estem molt cansats. Si ens deixeu passar, us donarem un euro." Alguns passatgers van ajudar, els altres no estaven d'acord perquè no es podia passar. El conductor va dir: "Ells han de pujar." Alguns passatgers no estaven d'acord. El conductor va dir: "Ells han de pujar."Finalment van arribar a l'escola i van explorar.